començat quan tenia 10 anys a fer motos. He estat en dues botigues molt importants de Catalunya. Una era Motos Isert i després una que muntà jo, meva, Kilòmetre 2, que seria Kilòmetre 2. I després hem tancat Kilòmetre 2 i m'he dedicat jo a fer motos d'aquestes, preparacions, i unes 200, 300 motos d'aquestes, més o menys calculo que he arribat a fer, en 12 anys que porto fent això, 12. Hòstia, és que no sé si parlaria en castellà millor, no? Seria... No, jo li traduiré. Sí? Pues sí, més o menys aquí unes 300, 400, però en tota la meva vida, 60 anys treballant les motos, sempre, i moto de trial sempre. Per a Suïssa, Holanda, a Bèlgica, i a Anglaterra, Alemanya, bueno, París, França, França molt, molt, França, mucho, mucho en Francia, muchas motos en Francia. You have, I fora d'Europa? No, ja t'he dit, Alemanya. No, dic fora d'Europa. Ah, no, no, no. No, no, no. No. Okay. Però és que totes més o menys igual, Tant les Osses, com les Monteses, com les Voltacos. El que passa que possiblement d'aquestes motos faig menys, i de Montesa faig menys, i de Voltaco he fet la Bíblia de Voltaco. Si t'haguessis de cada una... Jo? Hòstia, és difícil. És que... O sea... És de... Sí, no sé, molt bé, molt bé. El que passa que, esclar, totes les faig, quan les faig, després van molt bé totes i no saps moltes vegades qual te quedes, m'entens el que te vull dir? No ho saps, perquè, hòstia, proves, hòstia, que va de puta mare. Proves una altra, també va de puta mare. Fantis també, he preparat moltes també. Fantis també he preparat. Okay. Fantis as well. Sí, i SVMs va molt bé també, també he preparat moltes. SVMs, què més he preparat? Yamahas també. És que de tots dos tiempos. Bueno, també alguna de quatre tiempos, però poco. No gustarme el mundo de la moto de quatre tiempos. Ok. Es el mejor. The best? Si volen saber si li has fet alguna preparació per pilots amb renom. Marc Colomé. Marcelino Cors, que s'ha matat. Codina. Renales. Francesos? No. No, no. Després, quan venien allà, hi havia tancat Montesa, el Carlson, el Rammel, ah, però això era només a final de la moto i això, no, preparació de motos d'aquestes, i eren quan eren les motos de l'any 80, no, 68, 70, d'aquesta època, okay. D'aquesta època, d'aquests corredors quan eren, Uf Carlson, Malcolm Rammel, sí. Mira, ara estoy haciendo una moto per Mike Andrews. Chasis diferente, depósito, bueno, como este, todo diferent. Sí. Si haguessis de fer només dues modificacions a una moto de trial, quines serien? Pues suspensions i embrague. The suspensions and the clutch. Okay, thank you. That would be it. I l'embrayage, c'est quoi qu'il faut, c'est what? Important. I l'embrague? Només important, important. Freno, si no frena, és igual, corres més. Però si l'embrague no corta... Yeah, duel. Mal. For sure. Okay, thanks. Okay.